Hola, som en Marc, l'arranjador de la Clica, i en Joan, el director, i us ensenyarem a cantar Un món més real. Aquesta cançó l'ha escrit Enrique de Chiula i és un reggaeton. I com el reggaeton, el trap, el hip-hop, sempre hi ha un cantant principal i després un segon cantant que acompanya els finals de les frases. I aquesta és la nostra funció. Llavors, sempre hi ha solista i després nosaltres. Anem a mirar l'estrofa número 1. A la primera estrofa, la nostra primera intervenció diu «Tots junts aprenem a tenir més paciència». I ho diu així, «Tots junts aprenem a tenir més paciència». La nostra segona intervenció diu «Ni tu ets en Miqui ni jo sóc la Mini». I la tercera diu «No hi ha més poder en el fet de ser home». D'acord? Recordeu, sempre la solista ho diu i nosaltres li acabem les frases. Ara, com que no tenim la solista, en Marc farà de solista i nosaltres respondrem. Tots junts aprenem a tenir més paciència. Ni tu ets en Miqui ni jo sóc la Mini. No hi ha més poder en el fet de ser home. Anem a mirar l'estrofa 2. Recordeu, quan ho cantem hem de cantar molt despreocupats, com una mica xulos, no? Estem en aquest registre reggaeton, hem de cantar amb una mica de xuleria. La primera cosa que diem és «Tu plores mentre jo cremo adrenalina». I la segona diu «Soc nena, soc dona, soc ésser humà». D'acord? Anem a provar-ho com abans. En Marc fa de solista, nosaltres responem. Tu plores mentre jo cremo adrenalina. Soc nena, soc dona, soc ésser humà. La tercera estrofa funciona igual que les altres dues. La solista diu la seva frase, nosaltres responem. En aquest cas, nosaltres responem per tu l'escombra i per mi la caixa d'eines. Així, rapejat. Per tu l'escombra i per mi la caixa d'eines. I després veuràs que la terra no és plana. D'acord? Ho fem amb el Marc. Per tu l'escombra i per mi la caixa d'eines. Veuràs que la terra no és plana. Molt bé, aquesta és la tercera estrofa. La quarta estrofa és tot un rap, per tant no s'entona res, i només responem al final de la primera secció que ella diu «Qui la carona?» ho acompanyem tots junts, i després al final de la segona secció ella diu «T'ho comunico». I quan ella diu «T'ho comunico» nosaltres ho fem igual, «T'ho comunico». I ho fem amb aquest gest. D'acord? La resta de gestos que estem fent a la cançó no els farem a la cantata, però el «T'ho comunico» sí que el farem. «T'ho comunico». Molt bé, anem a fer la tornada de la cançó. La tornada diu així. 3 i... Pensa en un món més real on els nens i les nenes s'estimen igual. Pensa en un món més bonic on jo sé com et sents i tu saps com estic. Anem a entonar-ho. 3 i... Pensa en un món més real on els nens i les nenes s'estimen igual. Pensa en un món més bonic on jo sé com et sents i tu saps com estic. Molt bé, ja hem fet tota la cançó i ara us recomano que aneu al vídeo de l'assaig general i la feu allà tranquil·lament. Com heu vist, és una cançó que té molta lletra, hi ha molts moments on cantem, moments on no cantem, per tant, el millor és fer-ho tranquil·lament a l'assaig general. I si no ens ha quedat del tot clara la lletra, o anem a ara et toca a tu cantar, o tornem a repetir aquest vídeo. D'acord? Fins una altra.